en una situació en la que, de fet, nosaltres sempre diem escolta, hem de parar i fer, per exemple, campanyes d'afiliació o una mica replantejar la nostra estratègia perquè no arribem. Llavors, clar, des de la nostra humilde posició és com, bueno, pues, no sé quina seria la manera de fer aquestes estratègies que tu esmentes perquè no tenim, o sigui, encara som nadons, no? Com qui diu. No sé si els altres companys... Jo crec que tots tres som d'una organització que som petites com a tal, però sí que tenim un efecte multiplicador. Al final, si cada individu agafa la responsabilitat, se creu en una cosa, els canvis es fan de baix cap a dalt. O sigui, nosaltres quan vam començar ni ningú ens coneixia, ni ningú va respondre, ni ningú va dir res. Poquet a poquet hem anat creant una gran comunitat al voltant, no només de nosaltres com a organització, sinó al voltant implicada en una realitat que està passant i que vol lluitar d'alguna manera o implicar-se o intentar canviar-ho. Hem de creure i hem de treballar, jo crec, d'individu a individu com a efecte multiplicador, i si ens unim en comunitats, en organitzacions i en moviments, al final les polítiques acabaran canviant, no canviaran ni demà passat, però a veure, jo puc parlar de la meva curta experiència. Al principi no ens escoltava ningú i al cap d'un any, més o menys, els ajuntaments ja van començar a sumar-se al carro, a agafar la mà de la seva ciutadania i començar a fer canvis. Això ja és una primera senyal, perquè clar, els ajuntaments són, diguéssim, és la institució més propera a la ciutadania i d'ahir cap a dalt. Jo crec que cada baix cap a dalt anirem. El que passa que no és fer així, no és pagar 10.000 euros per una campanya, no, és treball lent, però que sí, que al final acabarà passant. I de baix cap a dalt, és que vull donar pas al públic perquè és que si no preguntaran res, pobres. Si hi ha algú que tingui alguna pregunta a fer als ponents, que sigui concisa, ara et passen el micro. I jo me callo. I les respostes, si les podeu fer més concises, millor, perquè així podran preguntar més, almenys 2 preguntes. Hola, bon dia. Moltes gràcies per venir aquí. A veure, jo tinc una pregunta per la cap de comunicació d'Open Arms i pel cap de comunicació d'Obertament. I voldria que... Bé, jo pertanyo a una entitat que es diu Activament, soc soci d'Activament, i m'agradaria que ens expliquessin com fan per aconseguir referents, en el cas d'Open Arms, Jordi Villacampa o Josep Guardiola, que s'han implicat a fons. En el cas d'Obertament, doncs, Matthew Three, o Josep Guardiola, o Andrés Iniesta, que també no s'han implicat amb l'entitat, però s'han implicat amb el col·lectiu. I jo crec que per transformar la gent necessita referents. No sé si estan d'acord. I com ho fan vostès per aconseguir que gent normal o gent que pertany al mèdia es posicionin i siguin referents? Com us ho feu? Jo primer? Sí. No ho aconseguim directament. No, és molt complex perquè, com deia abans, els països anglosaxons en aquest sentit estan molt més avançats en temes de lluita contra l'estigma, i allà és molt comú que gent molt coneguda surti dient a mi em passa, jo he tingut... Però aquí a l'Estat i a Catalunya és molt complicat, no? Quan parlàvem, per exemple, de l'Iniesta, l'Iniesta fins que no ha marxat al Japó, o sigui, ha hagut de posar 15.000 quilòmetres de distància, a les entrevistes deia un dia malo, un moment oscuro... No deia que va tenir depressió.
va ser quan es va retirar, no? Del primer nivell, és quan ara ho diu en una entrevista quan està molt lluny. Clar, fa 5 anys crec que va ser, van fer una campanya que es deia Es busca famós, una campanya, no? Amb uns rostres, i com deies tu, el famós que es va apropar va ser el Matthew Tree. No sé si tothom el coneix o no el coneix, però em refereixo que és la referència, no? Jo veig, per exemple, al món anglosaxó, al Regne Unit, la família britànica, els prínceps, el Harry i el William, han sortit dient que quan va morir la seva mare, el que els va passar, les dificultats que van tenir. No estic dient amb això que vull que la família real espanyola ens ajudi, no. Però és molt complex i crec, perquè encara estem en un moment, jo tinc al cap molta gent coneguda que hem intentat contactar-los perquè sabem que han tingut algun tipus de problema de salut mental que ho diguin i encara és aquesta barrera, no? Crec que els referents ens ajudaran a créixer, però crec que hem de créixer encara una mica més perquè els referents s'apropin, no? Perquè entenguin que és una causa que no els repercutirà negativament al seu dia a dia, no? Perquè al final, com deia l'Iniesta, té 34 anys, però està retirat formalment, vull dir, però en canvi un presentador de televisió, un director de cinema, una actriu, no estan retirats, o sigui, encara han de continuar treballant tota la seva vida. Llavors, que ells diguin públicament que estan obertament i que donen suport a la causa de la salut mental, encara, és que com hi ha estigma, clar, aquest és el problema. Crec que és diferent en el vostre cas. Sí, en el nostre cas és completament diferent. De fet, nosaltres no buscàvem referents i van ser els referents que van venir cap a nosaltres. De fet, quan la primera trucada del Pep Guardiola va ser de manera no anònima, però quasi és: hola, què tal? Soc el Pep, vull ajudar el que em dieu. Clar, som molt afortunats en aquest sentit i a més gent coneguda, referents que em podeu utilitzar com vulgueu. Com a imatge, evidentment vull ajudar per financiar, però si voleu que jo sigui imatge pública, bien, si no, da igual. En el nostre cas no busquem aquests referents perquè no volem una Angelina Jolie de l'ACNUR, per exemple. Una cara bonita, no volem això. El que busquem des de la persona més anònima, des del donant més anònim de la senyora Maria que et dona 5 euros cada mes, fins al Guardiola o fins al Javier Bardem, volem que la gent sigui leal en català. Sí. No volem que sigui artificial, no volem una gent que faci una campanya con una publicitat i un anunci, no. Volem gent que realment cregui. Quan el Villacampa va pujar al vaixell i va venir amb nosaltres, clar, una vegada puges al vaixell i veus allò, mai més pots baixar del vaixell, perquè és una realitat tan dura, tan crítica, que és la vida i l'amor en un segon, i tanta gent en perill, que això és una imatge i unes vivències personals, emocionals que tu portes, que mai més podràs oblidar això. Si tu, aquesta gent que es vol implicar, puja al vaixell ja per sempre, és com el Jordi Évole, el mateix, ell sempre ho diu, jo me subí a este barco i no me bajaré nunca, perquè i és aquest tipus de referent, però no els en busquem. Al final suposo que és una mica de magnetisme, que ells també saben que són referents, són transversals, que poden arribar a molta gent i també tenen aquesta capacitat transformadora i busquen una causa en els que d'alguna manera es senten identificats i després, clar, s'impliquen més o menys, però nosaltres tampoc volem qualsevol, o sigui, volem gent real en aquest sentit. Doncs si us sembla, em sap molt de greu, però no podem fer més preguntes perquè se'ns ha tirat el temps a sobre. En qualsevol cas sí que us convido a que feu servir el hashtag Comunica per Transformar i potser des d'allà els ponents també poden respondre a través de Twitter alguna de les vostres preguntes. Us deixem ara amb un consell de redacció, esperem que sí que pugueu participar molt més perquè de fet em sembla que us han de fer participar. Doncs moltes gràcies per haver-nos diguéssim, per haver-nos escoltat, no? I esperem que els tallers us agradin també. Moltes gràcies.
Seguim en aquesta jornada de Social Lab. Gràcies per estar aquí. I moltes gràcies a les 3 persones que tenim en aquesta mena que hem plantejat una espècie de taller consell de redacció. Tenim una horeta de temps per a compartir experiències entre tots i hem plantejat aquesta, diguem-ne, segona tongada de la jornada. Primer parlarem nosaltres a partir d'una sèrie de punts que hem plantejat i després els que vulgueu teniu l'oportunitat de plantejar algun tema a les 3 persones que tenim aquí, que són caps de secció de societat de 3 mitjans que per sort són importants i diferents. És a dir, tenim a la Míriam Vila, que és la cap de la secció de societat de Televisió de Catalunya, per tant, un format televisiu però també digital. Tenim a la Helena Freixa, que és la cap de societat del diari Ara. Felicitats pels 8 anys. Gràcies. I tenim el Xavier Alzinet, que el Xavier és el cap de societat de l'Agència Catalana de Notícies. No és habitual que surtin de les seves redaccions, perquè en tant que responsables d'una secció tan gran com Societat, que va més enllà del tercer sector, és com una mena de transatlàntic, ara ens ho explicaran. Per tant, penso que hem d'aprofitar molt l'oportunitat de tenir-los aquí avui. Per a començar, a mi m'agradaria que cadascun d'ells ens repassés, ens expliqués què és un consell de redacció, perquè a vegades sobre la teoria és una cosa i a la pràctica n'és una altra, i ja que estem en mitjans de diferent naturalesa, també quina és la dinàmica i que no és el mateix una agència que un diari o una televisió, no? I si són molt presencials o si darrerament ja amb la tecnologia això s'acaba convertint en grups de WhatsApp o... Doncs endavant, quan vulgueu. Jo mateix? Sí, si vols. Bueno, jo, com deia la Teresa, treballo a l'Agència Catalana de Notícies, per tant és una agència de notícies, treballem per a altres mitjans de comunicació. És a dir, tot el que nosaltres produïm ho enviem i és una informació que utilitzen els mitjans de comunicació que compren les nostres informacions o que n'estan subscrits, com són el cas de l'Ara i com són el cas de TV3, que també coneixen la nostra feina perquè diàriament treballem per ells, com qui diu, pràcticament. Nosaltres a la secció de societat, com deia, és un transatlàntic en el sentit que més enllà dels temes del tercer sector portem moltíssims temes. Algú quan vaig agafar la secció de societat em va dir, perquè us feu una idea, tot el que és societat és el que no és economia, el que no és política i el que no és cultura. Per tant, és molt gran la secció, parlem del tercer sector, però parlem de tots els temes judicials, siguin del que siguin, tinguin a veure amb el procés, tinguin a veure amb assassinats o amb el que sigui, amb tot el tema policial i tot el que ve a ser successos, i sanitat, salut, ensenyament, absolutament un calaix de sastre enorme. Tot això des de l'agència ho fem amb un equip a la secció de societat que a Barcelona és de 7 persones, per tant els recursos són els que són i donen pel que donen i amb això és el que juguem, més enllà de que a l'agència, per posar números rodons, som una 60 de redactors a tot Catalunya, a Madrid, a Brussel·les, que fem temes de societat més enllà de les 7 persones que som a Barcelona. I nosaltres li donem molt valor també a tots els equips que tenim al territori i que ens serveix també per explicar la realitat que pot haver a Catalunya, que no necessàriament l'hem d'explicar només des de la capital, sinó que podem explicar una problemàtica que hi hagi a Tarragona, a Lleida, a Amposta o a Tortosa, també des d'una òptica totalment nacional. Consells de redacció en fem cada setmana, per la secció de societat hi ha altres seccions amb les quals ens coordinem. Ens va molt bé, per exemple, quan la secció de política ens diu aquesta setmana al Parlament es parlarà d'això, d'això i d'això, i són temes d'agenda que ens serveixen després per a també treballar nosaltres amb això. I bé, el que deies, que al final els consells de redacció ja no només són una reunió en una sala, amb una taula, amb unes cadires i un grup de gent parlant, sinó que la tecnologia ens permet ja que pràcticament un grup de WhatsApp amb la secció de societat ja sigui el consell de redacció permanent en la qual tothom explica els seus temes i puguem coordinar-nos els uns amb els altres. Bé, una mica com a gran marc el que us volia explicar és això, vosaltres mateixos, amb el vostre. Jo? Sí, així anem. A veure,
estic molt refredada, tinc molt mala veu, espero que em sentiu bé, que la veu m'aguanti una estoneta encara. Per nosaltres el Consell de Redacció és una reunió que acostumem a fer divendres en la que hi ha el cap d'informatius i tots els caps de secció i altres responsables de la tele i on plantegem temes més de debat periodístic, no tant els temes de la setmana, sinó els enfocs dels temes, si hi ha algun debat ètic o deontològic, alguna qüestió que opinem diferent i que hem de consensuar. Últimament hem tingut grans debats arran de tot el tema polític, com us podeu imaginar, hem hagut d'anar consensuant moltes coses perquè les visions a dins de la redacció són plurals i mica en mica entre tots anem trobant el camí de com anem tractant els temes. Això seria el Consell de Redacció. Cada dia jo sóc la primera que arribo a la secció, som unes 60 persones que cobrim 7 dies a la setmana, 24 hores del dia. Hi ha un primer equip que comença a les 6 del matí i un últim que acaba a les 3 de la matinada. Això és de les retallades, abans cobríem les 24 hores. Soc la primera que arribo a les 7 del matí. L'equip de la nit m'ha deixat unes previsions informatives de totes les àrees, com ell. Nosaltres fem sanitat, fem ensenyament, fem tercer sector, fem judicial, fem policial, fem territori, perquè nosaltres portem totes les delegacions territorials, tant les catalanes, Tarragona, Lleida, Girona, i les subdelegacions com la del Pirineu, Terres de l'Ebre, Catalunya Central, com la Margalida Solivelles a Mallorca, com la Montse Vila al País Basc, etc. També és molt estreta la relació amb la delegació de Madrid. Per exemple, avui és divendres i avui Madrid tanca el seu centre als vehicles contaminants. Aquest és un tema que hem coordinat des de societat amb la delegació de Madrid. Com us deia, jo sóc la que engego a les 7, em miro les previsions del dia anterior, faig la meva tria i llavors a 8:45 tenim la primera reunió amb els editors del Telenotícies Comarques i allà fem una primera escaleta del Telenotícies Comarques presencial, en una sala de reunions amb els equips de Barcelona i via Skype amb una pantalla que ve a ser com aquella que teniu allà, amb les delegades de Girona, Tarragona i Lleida. Allà consensuem l'escaleta del Comarques. Això ho fem d'8:45 fins a 8:45 i a les 9, només amb un quart d'hora per acabar de parlar amb els equips, comencem la reunió del Telenotícies Migdia. Allà canviem d'editor, en comptes d'haver-hi l'editor del Comarques hi ha el Carles Prats, que és l'editor del Telenotícies Migdia, i a part de jo, que sóc la cap de societat, hi ha els caps de la resta de seccions. Aquí, entre les 9 i 9:15, fem l'escaleta del que seria el Telenotícies Migdia. Cap a les 10 vol dir que tenim ja un primer dibuix del que volem explicar aquell dia, tant al Comarques com al migdia, i hi ha un petit equip que comença a preparar el vespre, que parla amb el Toni Cruanyes i comença a preparar el vespre. I aquí s'engega tota la maquinària. Veureu que quan anem avançant en el debat, el funcionament d'una agència, d'un diari, d'una tele no tenen res a veure, perquè la tele requereix de... Perdoneu, és que la veu... La tele requereix de molt més personal, perquè a banda de treballar el contingut, treballa la imatge és molt més complicada de realitzar, els equips són més grans i hi ha l'edició. És a dir, tu per escriure, l'Helena ja us ho explicarà, però només et fa falta un ordinador, nosaltres tecnològicament requerim eines molt més complexes que requereixen de molt més temps i, per tant, la nostra realització de les notícies, perquè una notícia surti a 2:15, ens hem de posar molt d'hora i planificar-ho tot molt bé perquè allò pugui ser una realitat que quan la gent engegui la tele a les 2 o a 2:15 aquella notícia estigui elaborada. I aquest seria una mica el nostre funcionament de com engeguem el dia. No sé si ens deixem algun element, però bàsicament seria això. Algunes coses me les saltaré si coincidim, però realment és veritat que el que comentaven, que és l'ara, el Consell Editorial, que és el que decideix segurament qüestions que són transversals de diferents seccions, que són debats, es fa una vegada al mes i aquí els caps de secció no hi anem. Hi van els sotsdirectors i va la direcció amb un Consell Editorial que funciona amb grans temes. El debat que es planteja dia a dia el fem diàriament a la reunió que s'organitza a la redacció, que és una mena de Consell de Redacció, on hi ha la directora, on hi ha tots els sotsdirectors i hi anem tots els caps de secció. Llavors, per intentar endreçar una mica com funciona el dia a dia, cada secció segurament té el seu propi consell de redacció viu i constant en un grup de WhatsApp, que és com ens organitzem la majoria de seccions,
per intentar fer el miracle diari de que amb 7 persones que som a la secció de societat, en el cas de l'Ara, cobrir totes les informacions d'una secció tan àmplia i tan variada com és aquesta. La temàtica és una mica el que ja han comentat ells, amb la particularitat. Nosaltres, des de la secció de societat, portem el que serien els grans temes que un level cap quan penses en la secció, que seria el tercer sector, seria sanitat, seria educació, medi ambient, però a més portem també successos judicial i judicial també en sentit ampli. La persona que fa judicial a l'Ara tant cobreix un judici d'un desnonament com un judici d'algun polític, del procés i de més, i és els que vindran, per exemple, el farà Societat, cedirà una persona i es crearà un equip especial per cobrir tot el que serà el judici. Llavors, això és per donar-nos una idea una mica de que amb 7 persones hem d'abarcar moltíssim. La capil·laritat que té l'ACN o que té TV3 nosaltres no la tenim i per tant ens va molt bé en aquest cas estar subscrits a l'ACN perquè ens arriba a llocs que físicament nosaltres no hi som, que hem de fer aquesta preparació d'enviar els corresponsals que tenim a Tarragona, a Girona o a Lleida, moure'ls per territori si cal, i això una mica és el que, amb tot això intentem cada dia fer una secció que va entre les 5-6 pàgines i a més cobrir la web, que amb això és veritat el que deia, que tenim una agilitat a l'hora de planificar temes i de llançar les notícies perquè cadascú amb un mòbil pot entrar al CMS que diem i penjar des d'allà una notícia amb la immediatesa d'una agència i a partir de mitja tarda començar tot el procés de veure quin espai tindrà això en el paper. Per tant, el dia arrenca a 7 del matí, arriba una persona de societat que és la que obre el dia amb les previsions que li hem fet al vespre, tot el que passarà aquell dia, més els temes que estem preparant nosaltres. Al matí, cap a quarts d'una, els caps de secció entrem a la reunió tots junts i intentem explicar aquells grans temes per on creiem que anirà el dia. En aquest cas, i després ja entrarem, hi ha setmanes que l'actualitat esdevé molt monopolitzada per una cosa molt important que està passant. En el nostre cas ha sigut la vaga de metges i les vagues que hi ha hagut a altres sectors que han marcat molt l'agenda de la setmana. Allà es decideix una mica com anirà el dia. Nosaltres, en contacte constant amb les persones que estan als diferents indrets per saber després si realment es complirà el que hem previst al matí. I a la tarda, un cop hem dinat, per entendre'ns, entrem en la dinàmica paper, perquè ens situem. La dinàmica paper vol dir que un cop tens els inputs de tothom que ha estat cobrint les informacions, comences a dissenyar una mica l'arquitectura del que seran les pàgines. I llavors parlem en disseny i a les 5-6, aquest és més o menys l'hora, 5-6 de la tarda, els subdirectors et tornen a cridar perquè expliquis ja el paper com aniràs. És a dir, tu has fet web tot el matí, has anat cobrint l'actualitat i a la tarda, però quins són els temes que seran les capçaleres, què anirà als baixos, és a dir, estem en aquest nivell ja de detall. I sempre, òbviament, a mercè del que pugui passar, que ja hi entrarem després, que ens pot canviar els plans, però és una mica perquè tingueu la idea una mica de com anem. I la mateixa gent que fa web és la que fa paper, que això també és molt important perquè això obliga que a vegades els horaris són els que són. Una persona pot haver començat al matí i estar a casa tancant paper tard perquè aquell dia s'ha embolicat la troca amb la seva àrea. I això és més o menys per tenir la primera visió. Una qüestió que m'agradaria plantejar-vos als tres i que ens ve una mica lligat amb, per exemple, aquesta setmana, és que tenim una celebració que és el Dia Mundial del SIDA, és a dir, hi ha una calendarització d'esdeveniments que marquen una secció com és societat, per exemple, cada any sobre el Dia Mundial del SIDA, des de fa molts anys es fa informació. Fins a quin punt la vostra feina ve condicionada per aquestes efemèrides, diguem-ne, i en el cas d'enguany, la particularitat que m'heu explicat ara els tres, que això s'ha modificat. Crec que és interessant també de cara a les entitats, perquè veieu la dinàmica, depèn de les temàtiques que vosaltres treballeu, sabeu que hi ha un esdeveniment d'aquests que marca el calendari, que és una bona oportunitat per a traure temes als mitjans, però fins a quin punt això pot quedar alterat o no. I això ho lligaríem també amb... A mi m'agradaria que cadascú d'ells, llanço dos temes. Un, el tema aquest de les efemèrides que ens marquen i després com es pot dinamitar la previsió que tens feta. És el Dia Mundial de la Sida, hi ha una presentació de no sé què i anirem, no? Perfecte. Però, i ho lliguem amb un fet extraordinari de la setmana passada, com tots tres ho vau treballar.
Començo jo per les efemèrides. Nosaltres, almenys des de l'agència, sí que és una cosa que tenim en compte. Deia ella que dissabte, demà és el Dia Mundial de la Sida. La setmana passada, el diumenge o el dissabte, no recordo, el Dia Mundial contra la Violència Masclista. I allí vau poder veure que molts mitjans, o tots els mitjans, vam treure temes, vam estar pendents del tema. A banda de fer el que és en si l'acte institucional que es podia fer, doncs busques sempre què pots explicar, què pots aportar de diferent, quin reportatge pots fer, amb quina entitat pots parlar per tenir unes dades determinades sobre el tema aquell. Per tant, a més des de la nostra òptica sí que el Dia del Sida, de la violència masclista, del Dia Mundial contra el Càncer, n'hi ha moltíssims, són efemèrides que serveixen per posar en l'agenda dels mitjans aquests temes almenys una vegada a l'any, com a mínim, si és que durant l'any no passa res més que se n'hagi de parlar. Nosaltres ho fem, intentem tenir temes, però passa el que passa, no? Aquesta setmana, per exemple, hi haurà el SIDA, però venim de tota una setmana amb una vaga de metges que havia de durar 5 dies i al final només ens n'ha durat 4, que Déu-n'hi-do. Això ens ha alterat molt les agendes, és a dir, hem estat molt pendents d'aquest tema. Ahir es va sumar la vaga de mestres, la vaga d'estudiants, la vaga de professors universitaris. Això, per a redaccions, almenys com la meva, per a redaccions petites, fa que tinguis la capacitat que tinguis, que tens la capacitat que tens i per tant has de posar molts recursos, molta gent a treballar en aquells temes i que pot fer que la roda de premsa que hi ha del clínic o per presentar un estudi sobre el PrEP no puguis anar o ho hagis de fer d'una altra manera. Per tant, també depèn una mica dels temes que hi ha en aquells moments sobre la taula que puguis destinar els recursos a fer-ho o no. Dit això, sí que procurem que aquests temes fer-los, intentar-los fer, intentar-los seguir cada any perquè se'n parli en aquelles dates i intentem també, i aquí sí que ens podeu ajudar vosaltres, que cada any intenta donar una òptica una mica diferent, és a dir, no ens serveix molt fer cada any el mateix tema explicant el mateix, explicant la mateixa causa, sinó intentar explicar com evoluciona aquell tema, buscar-hi òptiques diferents, perquè no sigui molt repetitiu i per poder aportar nous prismes, nous valors en aquell tema. Sobre el que dèiem, vaga de metges és un exemple. La setmana passada, també coincidíem ara a comentar-ho abans d'entrar, vam tenir el descarrilament de Vacarisses. Quan apareixen aquest tipus de temes fa que molts dels recursos que tenim, molts dels redactors, ens haguem de posar a fer aquella urgència. És una urgència en el cas de Vacarisses i n'hi ha moltíssims exemples, i podem parlar d'operacions policials dels narcopisos d'ara fa unes setmanes també, operacions policials d'ara fa un any quan teníem tot el tema de l'1 d'octubre, era una autèntica bogeria, cada dia no sabies mai ni com començaves ni com acabaves el dia i tota la previsió que havies fet el dia anterior, la llista de previsions, les assignacions de temes que havies fet als redactors, de temes d'agenda, de temes propis, et podies saltar pels aires a les 9 del matí tranquil·lament. Tota la feina de previsió se'n pot anar a orris fàcilment perquè passi alguna cosa algun tema d'aquests que és molt destacat i que per tant fa que hagis de dedicar-hi molta gent. Sí, coincideixo amb el Xavi que aquestes 2 últimes setmanes són un exemple molt bo per tractar aquest tema, perquè tinguis el que tinguis, et passa un descarrilament a Vacarisses o peta una vaga o un superdijous com el d'ahir, on la major part dels sectors públics estaven al carrer i et salta tot. I li posava com a exemple la Teresa, aquesta és la llibreta amb la que jo treballo, i normalment tinc tot d'enganxines amb els temes que estic fent seguiment, i aquesta setmana només hi ha vaga de metges, perquè realment tots els nostres ulls han estat amb com anava evolucionant aquesta vaga de metges. Per tant, coses pràctiques de cara a vosaltres. A vegades segur que us heu trobat, que us hem trucat per lligar un tema, i en televisió és molt més complicat, perquè quan us truquem us demanem hem de parlar de pobresa, doncs necessito que em busqueu una família que estigui en aquest perfil que voleu denunciar i quedem amb vosaltres. Igual el dia abans us truquem per dir ei, desconvoquem-ho tot perquè ha descarrilat un tren a Vacarisses. Doncs és per aquest tipus de coses que ara explicàvem, que depèn de quin tema t'obliga a fer un desplegament tan gran que la resta de temes que tu tenies al cap salten pels aires. I avui tenim un exemple concret que és arran d'aquella agressió que potser recordareu a Salt d'una treballadora social. Nosaltres havíem plantejat avui fer un reportatge sobre quina és la pressió que han de resistir aquest col·lectiu, que és molt i no només agressions físiques sinó verbals, insults, etc. Ho teníem lligat, però al desbordar-se altres temes ho hem hagut d'ajornar per la setmana que ve. Vull que les agendes dels mitjans són molt líquides, són molt volàtils i a vegades pot afectar
a la vostra part, no? Que us hem demanat que ens lligueu coses, que ens passeu dades, que ens preproduïu, depèn de quins temes, i en un moment donat tot això salta pels aires i us ho ajornem. No? I normalment sempre trobem molta comprensió per l'altra banda, però bueno, jo volia aprofitar avui per explicar-vos perquè a vegades som una mica impresentables, no? En aquest sentit, perquè jo entenc que ho som, no? Però és per aquest motiu, no? Perquè les plantilles dels mitjans són les que són, i l'agenda mai és estable, és a dir, jo em trobo que tinc una companya que és la que em tanca l'agenda a les 10 de la nit i jo entro a les 7 i dius, bueno, a la nit no passa res, doncs sí, quan em llevo a les 6 i parlo amb l'equip de matins, amb la Lídia Heredia, doncs ja hem canviat la meitat de les coses que va deixar fet un company a les 10 de la nit, no? Vull dir que a vegades és això el que passa. Quina era l'altra pregunta? Sobre les efemèrides. Ah, sí, les efemèrides. Nosaltres, els dies mundials, per norma, no els fem tots. O sigui, no és perquè avui és el Dia Mundial de la Discapacitat, o avui és el Dia Mundial... No els fem tots. N'hi ha que són inqüestionables, com el Dia de la Violència Masclista, tot i que aquest any vam fer menys reportatges perquè teníem la nit temàtica que acabava d'emetre's i que ja havia representat tot un volum de dedicació en antena excepcional aquest any. Però sí que si hi ha un input novedós, el fem. És a dir, el Dia Mundial de la Sida també el fem perquè té una part institucional i d'actes que cobrim, però sempre busquem acompanyar-ho d'un tema de recerca o de reivindicació de col·lectiu que pugui aportar una mica d'actualitat. No? Perquè sí que és veritat que hi ha temes que es cronifiquen i cada any et trobes el mateix titular. No? Vull dir que parlant de cronificació, no sé si us ha passat la cronificació de la pobresa. No? Quan va començar la crisi vam començar tots els mitjans a fer molts reportatges per veure els perfils i les cares de la nova pobresa, però passats tots aquests anys que ja portem 10 anys de crisi, ens costa molt fer reportatges novedosos sobre la pobresa, perquè ja hem esgotat tots els titulars. No? La pobresa va ser femenina, la pobresa va ser monoparental, la pobresa va ser... O sigui, hem esgotat tot això i ara ens costa molt, malgrat que és un fenomen que continua fustigant molt a la societat, ens costa molt explicar coses que ens sembli que no les hem explicat. No? I aquest també és un punt que us volia comentar, perquè està bé que vosaltres, que esteu a peu de carrer i coneixeu totes les cares del sector al que us dediqueu, podeu aportar molt de novetat per oferir-nos, diguéssim, reportatges diferents i que realment puguin oferir noves visions del fenomen. No? Amb això sí que podem tenir una relació molt profitosa. I ja està. Sí. No, totalment d'acord, una mica el mateix. Nosaltres a l'ara no ens obsessionem tampoc amb els dies internacionals perquè hi ha molts temes que tractem molt al llarg de l'any des de moltes òptiques diferents. No? Ara parlàvem de la violència masclista, per exemple. Clar, no és només el dia de la violència masclista que preparem alguna cosa. Segurament n'hem parlat des de moltes òptiques per diferents motius, de vegades perquè lamentablement hi ha hagut un assassinat o de vegades simplement perquè hi ha algunes jornades o fem entrevistes amb experts, vull dir que ja són temes que surten recurrentment als mitjans. Sí que és veritat que de vegades hi ha determinats dies internacionals que tenen menys atenció mediàtica, no? I com li sembla que el Dia Internacional de la Sida sempre tens més oportunitats de sortir als mitjans que si és el Dia Internacional d'alguna altra cosa. A vegades el simple criteri de si és un tema de mitjans, d'efectius del propi diari, de capacitat de produir en una setmana que ha estat molt intensa amb l'actualitat i que no has tingut el temps de preparar el tema, que és un tema més enllaunat i que has hagut de fer tota aquesta producció, i aquí sí que una mica a vegades depèn de la relació que tinguis amb l'entitat que et pugui facilitar de dir, no, doncs mira, fem l'entrevista per telèfon. En el nostre cas no és tan crític com amb la tele, nosaltres podem treballar molt a distància amb vosaltres i només enviar fotògraf a fer-ho. O simplement, i això també està bé, és dir, bueno, potser en el dia no ho podem fer el dia abans. Vull dir que juguem a vegades amb el calendari, no cal que sigui el mateix dia i no cal que sigui presencial. Doncs intentar adaptar-nos, i això, la facilitat o no, té a veure amb la relació que tinguis amb la persona, en aquest cas, que l'ara porti al tercer sector, que moltes vegades parleu amb mi o amb algunes entitats, però hi ha la Natàlia Vila en aquest cas, que és qui es fa la seva pròpia agenda i per tant és la que es va encaixant totes les peces en la mesura que la secció li permetem, no? Perquè a vegades li diem no, és que has d'anar cap a Vacarisses o has d'anar... Però sí que és veritat que moltes vegades, malgrat que tinguis el calendari, pots jugar amb aquests temes perquè són d'interès més enllà del dia que toca perquè el calendari diu que és el Dia Internacional.
I l'altre era els dies i... quan ens salta pels Quan aires. Això salta tot. ens passa cada dia, gairebé, ens passa moltes vegades, però justament en els temes del tercer sector sí que són aquells temes que no passen, és a dir, nosaltres que haguem de destinar tots els efectius a fer una cosa que està passant ara i que és urgent i que ha de sortir a web els primers i que demà ha d'ocupar una pàgina al diari, no deixa fora la possibilitat de que aquell tema que hem fet acabi sortint l'endemà o fins i tot a la web, perquè és veritat que l'ara moltes vegades estem en aquesta dicotomia de web-paper i quan veiem les dades el nostre lector arriba 80% via web. Per tant, que una cosa no aparegui en el diari de paper o que aparegui més petit, a vegades no té cap correlació amb l'interès que ha aixecat i les visites que ha tingut a la web. I vull dir que és això, intentem jugar amb els dos formats amb els que tenim en la mesura del possible, que el paper és finit, la web és infinita i això també ho patim a vegades, però bueno, una mica això. Per exemple, el dia ara que dieu això de la sida, és veritat que aquesta setmana els actes que s'han anat posant al llarg de la setmana per fer xup-xup hem tingut un seguiment escàs perquè hem hagut de centrar esforços, però sí que en paral·lel sí que hem pogut preparar alguna cosa amb una òptica diferent gràcies doncs, a això, a que les entitats sou molt proactives a dir, escolta, tinc aquest perfil, podem parlar de la sida que n'hem parlat 1000 vegades, doncs va des de l'òptica de l'envelliment, no? Què li passa a aquella persona que ha conviscut amb la malaltia 2 dècades, 3 dècades i que ara arriba el moment en què té tota la factura, diguéssim, la seva salut comença a ressentir-se. Doncs bueno, amb testimonis, això sí, això us ho agraïm molt perquè és veritat que a nosaltres ens costa a vegades arribar a la persona. Les entitats feu aquesta corretja de transmissió i per això hi ha aquesta confiança que nosaltres tenim en vosaltres i vosaltres en nosaltres per dir, escolta, tinc un cas, això funcionarà, és així, així i així, i així també ens ho faciliteu bastant. Sí, som conscients que és difícil a vegades posar cara en certes situacions i que la gent vulgui posar la cara als mitjans. I aquí sí que és important la confiança que tinguem les entitats amb els mitjans i els mitjans amb les entitats d'aconseguir trobar alguns perfils que ens serveixin per exemplificar, perquè això de cara als lectors fa que hi puguin posar cara i que una problemàtica que la pots explicar amb una dada, que també és important tenir la dada, si hi poses un o dos casos darrere, també fa que la història tingui més força. Ara que comenteu això dels casos, jo la següent qüestió que us plantejava és que, clar, jo no sé fins a quin punt esteu pendents o podeu estar pendents del fact-checking, de validar quines són les fonts, de quines informacions us arriben. També estem en un moment de molt d'allau, d'informació soroll, i més pensant en casos del que anomenem periodisme d'interès humà. Estava pensant en el tema de, per exemple, el cas Nàdia, fins a quin punt a vosaltres us ha posat una mica alerta també com a periodistes quan se us planteja un tema, no? I just abans d'entrar comentaven també una novetat d'aquesta setmana que jo crec que és molt interessant en aquest sentit. Us ha afectat això? Tu m'has dit, no és només Nàdia, hi ha molta... És a dir, enteneu que també els mitjans, en un moment en què hi ha tot un corrent de fake news, en un moment en què s'està començant a fer fact-checking, però molt poquet aquí, a diferència d'altres països que en això ja van com molt endavant. Què? No, el problema va començar fa temps i té molt a veure, jo crec, amb l'auge de tot el tema digital i amb el fet de com ens arriben les notícies ara. És a dir, quan nosaltres vam estudiar, les vies d'entrada a les redaccions eren molt limitades, hi havia els teletips que proporcionen les agències com la d'en Xavier, hi havia les trucades telefòniques, hi havia gent que t'enviava cartes, hi havia gent que trucava pel telèfon fix, no existien encara a nivell com el que coneixem ara els telèfons mòbils. Vull dir que jo que vaig estar molts anys en una delegació territorial, venia gent a picar-te a la porta i a explicar-te notícies. Això ara és impensable, és a dir, el salt ha sigut brutal i ara hi ha tal entrada d'inputs que nosaltres, que som persones humanes, és impossible que puguem tenir la destresa i el temps per que no ens la colin. És a dir, jo crec que hem d'admetre, tots els mitjans, toquem el terreny que toquem,
que ens la colen, i ens la colen, i com que ens la colen a nosaltres, us la colen a vosaltres, que sou els espectadors, no? I de les notícies que vosaltres llegiu o veieu o escolteu, sigui el mitjà que siguin, hem d'admetre que hi ha una petita part, jo crec que és petita, però hi és, que són mentides. Val? I és el mateix que us passa al WhatsApp, quan us arriba, a tots us haurà arribat la típica foto de cadells que se li ha mort la mare, que hi ha un mòbil que truqueu i que és mentida. Bueno, doncs, amb aquest exemple tan tonto, si el traslladem a coses molt més transcendentals, però és el mateix, o sigui, l'arrel és la mateixa. Algú s'inventa una notícia, la fa córrer i mobilitza una sèrie de recursos en les redaccions que et fan perdre molt de temps. Llavors, per mi l'exponent màxim d'això va ser l'entorn de l'1 d'octubre. Va ser horrorós. És a dir, l'entorn del pre, durant i post-referèndum va ser horrorós. O sigui, podies passar 12 hores a la redacció i 3 de les quals desmentint vídeos de gent ferida, de gent semimorta, d'agressions d'uns als altres. O sigui, va ser horrorós, perquè gent interessadament, i de fet això s'està, no sé si a les facultats, la Teresa jo crec que ho deveu estudiar, perquè realment és una matèria de molt interès periodístic, com a través d'aquests robots que poden estar a països molt llunyans influeixen en les campanyes electorals com la dels Estats Units, però ja des del fenomen Trump fins a la cosa molt tonta d'un tema molt tonto que puguem tocar nosaltres aquí. Aquest seria un tema. Després hi ha el HETA, el fenomen del HETA, d'algú que s'inventa una història i convoca els mitjans, i els mitjans que, com heu pogut veure, tots tenim pocs recursos, anem de cul, anem allà i diem, ostres, aquest senyor, quina gran història, i l'escrivim, i la fem i la matem. I després, quan estàs al cotxe anant cap a casa, dius, aquell tio, ostres, potser allò que m'ha explicat, i comences a donar-li voltes i truques i tal, i dius, me l'ha colat. I això hi ha 2 exemples molt bèsties dels darrers temps que us sonaran. Un és el famós senyor aquell dels pisos rus, que és un senyor que no tenia res al darrere seu, i que va haver-hi un diari, que no és el de l'Helena, si no, no ho explicaríem, que va apostar pàgines i pàgines i pàgines amb aquest senyor. Aquest senyor no tenia cap empresa al darrere, no era una proposició sòlida, aquest senyor està utilitzant els diners d'una altra persona de manera il·lícita, vull dir que en aquell cas jo vaig tenir la sort que el periodista que vaig enviar, la sap llarga, no li van colar i vam apostar per fer una cosa que normalment no fem, que és nosaltres tenim al principi que no desmentim notícies que han fet altres, però aquell dia vam dir, home, tothom en parla, fem servei públic, diguem-li a Catalunya que això és una mentida, i vam apostar per fer un vídeo dient això és una mentida. I ens va agradar, i a partir d'aquí hem dit, val, doncs ara farem això, saps? I l'altre que havíem posat és el del nolotil. O sigui, haureu vist darrerament que circula aquesta notícia que és bastant alarmant, perquè qui no té nolotil a casa seva, que aixequi la mà, vull dir, quasi tots devem tenir algun nolotil que corre d'algun dia que hem tingut mal de queixal o mal de no sé què, i hi ha aquesta gent que van fent córrer aquesta querella conjunta amb una xifra astronòmica i que no presenten ni un paper. O sigui, no ens van ensenyar ni un informe d'autòpsia, cap informe mèdic, no tenen cap paper que avali el que ells estan dient. Cap ni un. I han omplert diaris, han omplert butlletins de ràdio, telenotícies. Què vam fer aquí? Vam dir, ni que sigui per servei públic, altre cop, de televisió pública, de dir-li a la gent que aquesta gent estan dient que el nolotil pot matar, però anem a buscar el cap de l'àrea de Vall d'Hebron i que posi la justa mesura. I vam fer un vídeo en el que trèiem aquesta gent, però també parlava el cap de torn de Vall d'Hebron dient a la gent, aquí, si tu vas al metge, te'l recepta i t'informes, no hi ha cap problema. Però tenim aquest fenomen al davant i és un repte per nosaltres anar capejant aquests mentiders interessats que et poden enredar molt fàcilment. Helena, amb això, tu abans has comentat el científic xinès. Sí, també. Sí, clar, o sigui, arriba... En aquest cas, té una dificultat afegida, perquè nosaltres a la Xina no hi tenim ningú que pugui validar això, llavors ens arriba via un teletip DF. Aquí hi ha un moment de col·lisió a les redaccions integrades com la de l'Ara, que és que això ho rep la persona que està a la web i salten les alarmes, busca algú de societat, ràpid, pengem-ho, perquè està obrint no sé on. Això també ens passa, perquè clar, ara tenim molts llocs on mirar i si algú està obrint una notícia, la feina que tens com a periodista és dir-li al company un moment, primer que obri un altre lloc
no passa res, hem de fer la nostra feina i ja obrirà si cal la nostra web, que no va arribar a passar. Clar, l'única cosa que ens trobem aquí és que no tens un accés directe a la font i per tant a la informació no la pots contrastar, t'has de refiar de l'agència, que això ho fem constantment perquè la feina que fan les agències és una feina que és professional i gràcies que existeixen, en el nostre cas, vaja, però sí que és veritat que has d'aplicar un principi de precaució perquè s'està parlant d'una cosa que és molt greu, d'una manipulació genètica i l'única manera que tens és agafar el telèfon i trucar a algú d'aquí que coneguis que està treballant sobre això, per saber quin grau de veracitat pot tenir o no aquesta pràctica. En aquest cas, per exemple, ens vam trobar que, clar, els científics normalment, òbviament, són molt cautes i ens van dir, home, doncs no ho podem saber, perquè només pots saber si estàs allà i has treballat amb ell, gairebé, però bueno, sí que almenys apliques un filtre en aquella informació que et fa ser prou prudent com per dir, posar un dubte. Si s'ha fet, això és gravíssim, però no podem encara donar per fet, perquè després va sortir a la universitat al cap de 2 hores dient que se't desentenia totalment de la feina d'ell, que si ho havia fet d'esquenes a la direcció. Vull dir que aquí entren molts elements que en aquest cas la distància fa que nosaltres tinguem més opcions de cagar-la al final, perquè clar, és que no hi ha manera de... Però nosaltres tenim corresponsal a la Xina. I és que és una cosa... I jo el veig... És que, vull dir, no, tampoc, perquè aquell senyor està allà al mig de Pequín i... Després el pots acabar entrevistant i tornem al cas de la Nàdia. És que tampoc, vull dir que a vegades l'entrevista fins i tot també poden estar... Però és que Nàdia va enredar a mig Catalunya. Per això et dic que... Fins que no van enganxar, vull dir que Nàdia era una fake impossible de detectar, perquè va enredar a mig Catalunya i part de l'estranger i fins que no va haver una cosa molt flagrant... Ja tenia 1 milió d'euros a la butxaca, aquell senyor. Quan algú se'n va donar tenia 1 milió d'euros a la butxaca, llavors... Bueno, jo crec que n'aprenem... Molt complicat. N'aprenem cada dia també nosaltres. Que aguanta bé la mentida. N'aprenem cada dia i per exemple ara pensava en una cosa molt més propera i que ens va passar, crec que va ser la setmana passada perquè ja no ho sé, va passar que hi va haver un tuit, que és clar, una altra manera que nosaltres ara és la manera com ens arriba la informació. Hi ha un tuit que anuncia que la T-mobilitat, que l'estem esperant tots, que estem intentant esbrinar què passa amb la T-mobilitat, que les empreses es retiraven del concurs, les que l'han de fer i que volien cobrar els diners que se'ls deu per tots els endarreriments i salta això. Clar, de cop tothom es posa les mans al cap, doncs va resultar que formava part d'una campanya, d'una plataforma que de seguida va dir que allò no era veritat, però clar, per un moment comences a rebre retuits, van colar, fins i tot van retuitejar gent com la plataforma del transport públic, que al final li vas donant veracitat i tu ja et vas preparant per escriure la notícia fins que has de fer pausa, tornar-te a mirar aquell tuit, mirar d'on ve, quants followers té aquell compte, sembla que l'acaben de crear, i mirar-te bé aquell acte que sembla de l'ATM però que potser no ho és, com no ho era. Però vull dir, clar, i això en un període de 10 minuts has de descartar què fas. Destino la persona que tinc que fa mobilitat per mirar tot això o un moment, esperem-nos perquè això no té... Vull dir que les decisions són constants i molt ràpides, llavors això augmenta el risc de que puguis equivocar-te. En aquest cas no ens va passar, però hagués pogut passar perquè, clar, comences a tenir elements, has de fer com una balança molt ràpida de quins elements tens per donar veracitat a això i per això al final jo crec que la immediatesa que busquen els mitjans sempre ha d'estar, sempre s'ha d'aturar en el moment en què el primer sempre ha de ser contrastar aquesta informació per tu mateix si pots. És igual qui l'està donant. Nosaltres al principi és tu has de trucar i tu has de tenir la informació i a partir d'aleshores endavant. És una mica, però això no sempre és fàcil. Vull dir, la teoria la intentem aplicar sempre, però és veritat que no sempre... Nosaltres anem en la mateixa línia, sobretot tenint en compte per una cosa que deies tu, i que també comentaves tu, fa anys hi havia poques vies per les quals t'arribava la informació i una eren els teletips, que continuen sent, i tu deies ara, clar, quan t'arriba una informació d'agència és professionalitzada, etc. Clar, nosaltres tenim molt clar a l'ACN que hem d'actuar, a vegades hem d'actuar com a notaris, és a dir, que quan nosaltres tirem un teletip, jo confio que ni l'Helena ni la Míriam s'ho qüestionin, així com estan qüestionant el que han trobat per les xarxes o el que els ha explicat una persona, perquè és una feina que ha fet un professional, un periodista professional i que per tant confien en allò i fins i tot ho poden publicar directament en les seves webs, assignant ACN, és a dir, la responsabilitat acaba sent de l'agència, però ells es confien en fer-ho. Per tant, hem de tenir molt clar què publiquem, qui ens ho diu, quina font tenim i que per tant que hi confiem i que ho publiquem. Fins que no tenim això ben contrastat, no ho fem.
No vol dir que alguna vegada ens equivoquem, que evidentment tots ens equivoquem alguna vegada i alguna vegada, com diu ella la Míriam, ens la colen i a vegades passa. Però som conscients que la feina de l'agència no arriba directament al ciutadà, normalment, és a dir, un ciutadà de peu no et llegirà a través del teu web, del teu servei, perquè no hi tenen accés, però sí que el nostre teletip pot acabar estant en moltes webs a la vegada, pot acabar derivant en una notícia a la tele, en un butlletí a la ràdio, perquè els professionals d'aquests mitjans confien en la feina que fem nosaltres. Clar, és cert que, per exemple, trobes un tuit, a vegades et pot, com deies tu, el tema de la T-mobilitat, un tuit et pot de cop obrir-te una alarma de dir, ostres, què està passant aquí? I a vegades també ens passa, no només amb el contingut del tuit escrit, sinó fins i tot fotografies que et trobes d'un fet determinat que ha passat, que necessites, que tu pots demanar el permís per utilitzar aquella fotografia perquè potser et va bé en aquell moment per l'última hora, però que has de tenir molt clar que aquella fotografia és d'aquell moment, perquè a vegades ens hem trobat fotos que no tenen res a veure o que són de fa 2 anys. I a vegades ha passat en mitjans que t'han colat una fotografia que després s'ha sabut que aquella fotografia era de fa 2 anys. S'estan utilitzant fotos de l'1 d'octubre per la campanya de les armilles grogues a França, s'estan colant. Per exemple. I clar, és difícil. El que has d'estar és sempre molt alerta i no refiar-te d'entrada que la persona que està fent allò, que no té per què ser professional del periodisme, t'estigui donant una informació correcta. Bé, jo crec que aquí dalt ja hem parlat molt, no? Sí. I la idea també era, com ja sabeu, que proposéssiu alguns temes i des de la seva visió diríem si entrarien o no, o com es valorarien, etc. en un consell de redacció. Algú ha pensat des de la seva pròpia entitat, perquè una cosa que deia el Xavier, que els mitjans també busquen a les entitats com a agents, com a fonts especialitzades d'un tema concret. Això és importantíssim, que una entitat s'especialitzi i es convertisca en certa manera en referent i en font fiable, perquè estableix una dinàmica també de confiança, sobretot a l'hora d'aportació de dades i de coneixement sobre un tema concret, perquè els periodistes tampoc sabem de tot, no? Per això és tan important el tema de tenir pluralitat de fonts i contrastar-les. Qui s'anima a llançar un tema? Jo els volia fer una pregunta amb ells. Vale. No sé si em trenco el... Sí, i tant. No, perquè tinc una preocupació de fa temps que us la volia llançar i m'agradaria saber també què pensen ells. Darrerament he notat que fa anys, quan jo vaig començar a fer aquesta feina, ens era més fàcil trucar a una entitat i dir el que us deia abans. Volem... Mira, avui és el Gran Recapte, per exemple. I anys enrere jo recordo que era molt fàcil buscar perfils de gent, usuaris de banc d'aliments i dir, sí, tinc una família, mira, que venen cada setmana a buscar el seu menjar i els hi podeu fer l'entrevista i que us expliquin i tal. I jo noto que darrerament cada vegada hi ha com un proteccionisme per part de les entitats, de dir, no, jo et parlo com a entitat, però jo no et puc proporcionar cap cas perquè estem estigmatitzant aquella persona o estem estigmatitzant aquella família. Per una banda ho entenc perfectament, però per l'altra, nosaltres que fem tele, ens complica molt, perquè quan la gent engega la tele el que vol és sentir històries, nosaltres expliquem històries. Si hem de fer un tema sobre pobresa amb imatges d'arxiu té zero força, no té cap força, o sigui, acabarà sent una cosa molt breu, perquè no podem fer un reportatge. El que té realment força és veure una cara, veure una història, un nom i un cognom que t'explica que no arriba a final de mes, que té uns fills, que prioritza pagar el lloguer, que per tant el menjar fa el que pot. I us ho volia traslladar, si creieu vosaltres que us heu tornat més proteccionistes de cara a l'usuari, és per desconfiança cap a com tractarem el tema. Jo crec que hem de fer una reflexió i avançar, perquè nosaltres com a tele amb això ens estem trobant molts problemes. I és la clau, per nosaltres. Per mi és un tema superimportant, aquest. Si no tinc històries, no tinc notícies. Hola. Perdó. Sí? Allà, al darrere de tot. Em toca? És que no sé si m'estàs parlant algú. Vale. No, de fet, des de l'Agència de Comunicació Social, que ens coneixem perquè portem
no? Temes de beques, de la conversió del tercer sector, del Col·legi de Treball Social. Avui estàvem, no sé com comentava la Míriam, teníem aquest tema per avui de les mobilitzacions per l'agressió. Amb això dels testimonis concret que preguntaves, que és molt interessant perquè a mi també l'ús dels testimonis, també veia que per part vostra de vegades, això m'ha arribat potser a través d'algú altre de casa, però que dir, els testimonis que volen sortir sovint el que volen és instrumentalitzar també aquest ús, o sigui, aquesta... I és perquè tenen algun interès personal o un afany de protagonisme, o vull dir que potser no sempre els testimonis que podríem proporcionar són vàlids o són representatius, que és un hàndicap bastant així per nosaltres. És a dir, quan facilitem un testimoni que sabem que és complicat, també intentem que sigui representatiu, és a dir, que no agafar-nos a un cas extrem que pugui ser el més, que potser televisivament o comunicativament és el que més podria funcionar, sinó que portar-ho, perquè clar, tots els esforços que fem des de les entitats és per comunicar els temes socials no sempre vinculats a conflicte o problema o tal, sinó donar-li aquest altre enfocament més constructiu, més positiu. Suposo que és un esforç compartit que es parli de les coses que fem i que funcionen i donar-li això una òptica més... Llavors, per altra banda, sí que jo crec que jo hagués dit el contrari, o sigui que potser costava més